Molaria tenir dues pantalles ara. Jo tinc dues, però... Jo ja... És que també em vull tenir dues, però... Si tinc dues, Clar, una és una voler, merda. voldria un ordinador uns 4.000 paus. Sí, bueno, Pantalles i un cine a casa. el que hem vist, Santi, no? Sí. Luz va amb clarividència, No és Loquíssim. clarividència, imbècil. Limpiar. És la... A mi va ser. Oh, guai! Imbècil, ves de rebentar la cara. Limpiar, per si tu vas amb Kenen. Tienen maestro del pantano, mare meva. Super skin, loco. Maestro, tienen maestro del plátano. Com es diu a l'R real? Que sopi puto pro. Ja, ho he dit. I no Ah, et és que no faràs. saben. Who are you? Who are you to? The Lord of KS. KS, your little can. Suïcidi súper, aquest... Jo que vaig. Maestria de Dan Brown, eh? Sí, t'ho he de dir. Heu vist quina espatlla que té el Brown? Sí. Ni tu, Com morra allà. És quasi com l'Albert, Ai. Que graciós, Que collons? Perquè se m'ha tirat allà l'habilitat. Bé, tens hack. Ja, mira. Què? Que apreto per tirar-la aquí i se'm tira aquí. Màgia. Mira, Què faig? Em faig picuchillos de Tigolem gran i 20? Què tens tu, picuchillos? No, és que el picuchillo es costa, no? Càstigs. Sí, no, jo no faria picuchillos, Bueno. Amb el doble possiblement. No, aniré a lo segur. Tampoc no vull liar. Què has dit? Algú, no sé. Però això de behold, què vol dir behold? És com... Pot dir nai. Temet o alguna així. No sé, realment... Ara tu m'he dit, joder. Ah, de swamp. Vale. És que diria que no me'n recordo del tot, o els referents. Behold... Que loco el cereal aquest, Bueno, és contemplar. Sala, el vídeo que t'he passat diu exactament la ruta que hauries de fer amb el Ramus. Ja l'he fet. Ah, vale. No li dono. Pim, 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 pim. Ai, sí, així. L'he cagat una miqueta. Jo he perdut 2 de farm. I el cap. Jo l'he tirat a l'Smite sense voler Home, sense voler no es tira un smite, o aquest. Estava passant una altra cosa. Merda. Bueno, not bad. Has dit que envia. Acaba de ficar un guard, vale. O sigui... Si fos el poqueix una miqueta, estil. Vale, s'ha fallat la meitat. 2, 1... No! T'has gastat flash, no? Sí. El matar amb la E, però és igual. NP, dur de NP. No he perdut res de vida. No, sí, és fotut això. Ah, tranqui. Ell no té flash. I l'altre? Sola, aquí. Aquí, ara. Ho veig. I aquesta skin. Quina puta merda, és que és escarosa. Quina... La teva, quina serà? La meva és la hòstia, sí. Vale. SS top. Jo parla, filla de puta, s'ho ha gastat tot.
Veus, aquests són personatges que m'agraden, Martí. Quin? Que m'encaixen. Un Ramos pots que encaixa moltíssim. Ja ho sé, però dic que abans la Sivana per allà. Jo, Està a la botlane, el Warwick. jo amb Sivana que encaixa un punyal. Quanta vida creus que ha de tenir? Que bé estic farmejant, Martí. Ets quasi un professional, Està fent gol, No tindria pas molta pupa, no, senyor? Oh, quina pena, si no m'hauria llançat allà full HD. la bé. Li acabo de robar els golems. Pringau! Ni mitja vida. A eso se le llama espiral a l'ull. Això qui ho diu? O Homero. Ah, vale. No. El Lomero, tio. Cardo un hòstia o què? Plato. És 3, Vale, és 4, però Sí, bueno. són 4. És que ha mort 2 cops. Crec que haurien de pujar una miqueta el cooldown del Totem Guardián. Quin és? Molt alt. Però vull dir, el tòtem quin és el groc? O sigui, però està mort un altre. És que ja t'ho he dit. Que la palmava. Aquest tio se'm va pegar, I ara si em ve a encaixar el jungla mort, perquè tinc ulti. No, és abans una mica, fotem aquí entre Aquesta tia la palma, ja t'ho dic. El què? Que si vens, aquesta tia la palma. No, man. Però puc guanyar. Amb Ruble ho faig molt bé. Porto molts més punts que amb Chase. És obvi que ho faci més bé. Guarixi. Estic quasi a punt dels 7.000 punts amb Acaba de ficar un guard, no? Ruble. Que aquest, Jo encara estic flipant amb el Jace aquell que t'he ensenyat abans, Santi. Estàs una mica tocat. Sí, estàs molt low, Suficient. Tu. Agafo amb l'ulti. No! Matat. Li estava fotent la Q. S'ha fet... Vale, no s'ha fet resistència màgica encara. Ha sigut èpic aquella teamfight. I jo saltant-li allà. Estic nadonant. Estic nane, Santi, estic nane. He vist que fos una sola Q. Vale, no, deixa'l. És... Hagués tirat la ulti estil allà, pum. Sorry, Santi. O no. Ho he tirat la Q, m'ho he esperat. Tirem dos. Sí, però pensava li donava... Ja no teníeu part. Puta escòria humana de l'Ops. Bueno. Adeu. Oh, no puc tirar la ulti? Pues ara sí. Vaya flash de merda m'he gastat allà, Puja amb la Lux. Sí? Vale. Vaya flash de merda m'he gastat allà, t'ho juro. I com Ja ho saps has com puja? Perquè és el mig allà. Li vaig a matar el Renekton aquest, Pues no ho facis. Dic que no L'efecte mati. ja ho està fent. Puta que és, tio. No, pues està baix, Martí. Ja ho Fot-li feia. canya. Li foto cany. Et matarà. Em mata! Vaig a per la S, Jo vaig a pel Warwick. Aquest tio és Retramonger? O el Superveure? Qui? I can't be broken. Va 0-4-0, és trist. A veure si es fa les botetes de resistència màgica, home. Bueno, si... Per millor no se les faci, vale? Però... Per ells potser els iria bé. Ojo, Martí. Sí, ja ho veig.
Creus que et salva? No. Sí, sí. Sí. No, no et salva abans. Te la puc. Oh, quina panot. El mates? Comando resistència? Nice. Ara mateix tinc ulti, tio. No hauria mort si hagués tirat... Si... Que fe. Drinking in the summer, I'm good at running. I put you in the race again. Are you afraid? Si vols vèncer-la, la balategem. Then we taste it. S'ha gastat We estut. gotta have it. We have no Ja ho torna a tindre. Em tiro flashes sobre No la tindrà guard pala per i... aquí, the kind we dream of, the kind that makes us young. The kind that makes us young. Que ha caigut. Ai, aquí té un filtre. Vale. No serà aquest, no me'l fa, no saps? Mira dalt. Menys tard. No, que era per evitar que Ja el ho guard va. te robés a tu. Ja s'ha fet les boteques. Li he robat tota la jungla, aquest quart. Qui hi ha? Ningú, m'està fent el seu normal. Malament que feia. Jo m'assusto. Ja no l'estic tant, Té 88 de resistència màgica. Los héroes no mueren. Puta seu normal de merda. Ara em faré penetració i ja està. IDP. Tu va, ui. On es mor? Allà, vale. Bueno, soy el A on? mejor. Agut. Ah, Se'ls pot fer, Perfecte. És que són més dolents, ells. bé. El cielo es el límite. La Tristana no diu res, però el subnormal aquest ja es pot podrir. És bona, la Lux? Zonejant tant al principi, com per cul. Merda. No me'n recordo mai que tinc el... Com es diu? El Deathfire Touch. Només que li foti una E i m'acosti a la puta torre i ja està. Ja està. No el puc cancel·lar, Bueno, jo vaig a tirar. I no tinc TP jo. I tinc mitja vida de 2 Qs, sala. Ok. No té flash. Aquí dalt hi havia el Warwick, Pues no, tinc. O sigui, que no. Adéu Warwick, adéu. A la cantilla aquesta tia se'n tirarà, per si vols venir. No Vale, té flash, o sigui que... Amb Rumble el que faig molt és matar, però no aconsegueixo kills. Ai, no aconsegueixo part, no fa més al principi. Després ja, quan tinc una miqueta... salto un flash i tot, si és necessari. Hay que saber Buah, és que està molt enrere. estilo. O tu pots saltar des d'allà, si vols, ja. Preparat? Déu, Déu, venga! Vaya delete.
Menjar merda. No es pot fer res, aquest... Com es diu? Solo necesitas El esperar. tot. La palma, sí o sí. Envío espíritu del infierno y orden. Misiles turbo choque. Por la ciudad M'ha tret el ping? Pues quina pena que em poso un altre. S'està fent aquí el d'esto, What up, Real? La pena. La faig jo sol. Fàcil, fàcil. reconstruido, recalibrado, recargado. Vaig per És que darrere... jo que em sembla que farmejarà més la jungla del Warwick que la meva. Vaig per darrere, vindrà per aquí i tu li fots. No sé que Exactament, ens faci això. És molt dolent aquesta bossa, molt Dona el dolent. salt. exactament per on pots fer ella el salt? Per tot arreu? O què? Té puto hack o què? Qui pot saltar? Adeu, Lux. Que no me'l robi, Bueno, va, està bé, que se la d'esta. Jo em veu el teu pas, vinga. Anem a Drake. Que va, hem de tirar a torre. O tireu la de bots. Anem a Drake. He de recuperar una miqueta, Que pesat, Santi, tio. Anem. Dono loco. Me l'han liat. Has matat ni l'Ezreal? O el tiro mig, tio. Però si li tira la Q... Ha fet l'animació, ha fet l'animació. Joder. Sí que tinc, no? Uau, que poquets, uau. Ha Et sigut, podries... ha sigut brutal, allò, L'arriba a tirar endavant i salvava. Vale, aquest està mort. LOL. Algú pot anar a protegir top? Ah, what the fuck? Ja han fet surrender? Que fàcil. Que puto fàcil de partir.